relativa al tractament de les modalitats insulars a Radiotelevisió de les Illes Balears, que formula el diputat senyor Xavier Pericay i Hosta del grup parlamentari mixt. Té la paraula el diputat senyor Xavier Pericay. Gràcies, senyora presidenta, senyors i senyors diputats. Senyora presidenta del govern, m'hauria agradat fer la pregunta a la consellera Camps, però com és públic i notori no és aquí. Li faig de tota manera a vostè perquè no volia demorar-la una setmana més. La pregunta és la següent. Quin tractament creu que han de tenir les modalitats insulars a la ràdio i la televisió públiques de les Illes Balears? Té la paraula la presidenta del govern. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Pericay, si tothom sap que això és el problema més greu que tenen les Illes Balears, segurament no pot aguantar una setmana. Miri, venim de 4 anys d'una legislatura fosca en termes lingüístics en aquesta comunitat autònoma. 4 anys de menyspreu per la llengua pròpia d'aquestes illes. 4 anys on la llengua va esdevenir un element de confrontació i no, com creiem nosaltres, un patrimoni de tot el poble per poder comunicar-nos, un element d'entesa, que així s'han d'entendre les llengües. Senyor Pericay, li puc dir l'obvi, nosaltres complirem la llei i la norma. L'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears diu que hi ha 2 llengües cooficials, castellà i català, una llengua pròpia, català. Supos que vostè hi està d'acord. Diu també l'Estatut d'Autonomia, l'article 35, que les modalitats insulars seran objecte d'estudi i protecció sense perjudici de la unitat de la llengua. També marca l'Estatut d'Autonomia que la institució oficial consultiva per tot el que fa referència a la llengua catalana és la Universitat de les Illes Balears. Supos que vostè coneix el llibre d'estil pels mitjans de comunicació orals i escrits que se va fer i que creiem que és el que s'hauria d'aplicar. El llibre d'estil defineix el registre adequat en sus en els mitjans de comunicació públic i això és el que s'ha de fer, ni més ni manco, senyor Pericay, que el que fan totes les televisions públiques en totes les llengües del món. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Pericay. Senyora presidenta del govern, el que fan les televisions públiques, per exemple, la de València, la de Catalunya, és aplicar una política de proximitat. Això, la proximitat, és una política que a vostès els agrada molt per altres raons i per aquesta els hauria d'agradar. Què vol dir una política de proximitat? Vol dir, bàsicament, que el model de ràdio i televisió s'acosti a la manera de xerrar dels ciutadans de cada comunitat. Per què no fa cas, per exemple, de l'escriptor Valentí Puig, que deia al maig de 2014, en Mallorca, cuando se trata de comunicación oral, como es la radio y la televisión, es postulable que usar el artículo salat sea del todo legítimo y natural? Per què no té en compte, per exemple, una enquesta de l'última hora d'octubre de 2014, també sobre SUS, en aquest cas l'article de salat, que donava el resultat següent, un 68% a favor, i entre ells un 56%, per cert, que eren votants del seu partit. O per què no té en compte les prop de 5.000 firmes recollides ja a través de change.org demanant una IB3 en mallorquí, menorquí i eivissenc? O les cridades, per exemple, que aquests darrers dies, per lo que tinc entès, ha rebut la mateixa televisió demanant per què han canviat aquest model. Per què no compleix i fa complir realment aquest article 35 de l'Estatut al qual se referia vostè abans? Ja sé que ara, quan me contesti, me traurà la normativa, però jo li puc dir, me dediquen a aquestes coses, que el model que hi havia era un model perfectament normatiu. No hi havia res que fos fora de la normativa. Simplement era una qüestió de model, un model o un altre. Per altra banda, l'autoritat de la Universitat de les Illes Balears, que també m'atreu, m'apareix perfectament respectable, però no s'enganyi, el model que promou la Universitat de les Illes Balears no és un model pròpiament filològic, és un model que té darrere uns interessos ideològics que primen per damunt dels altres. Per tant, senyora presidenta, faci cas dels ciutadans, encara que una bona part d'aquests ciutadans no l'hagin votat a vostè. Moltes gràcies. Té la paraula la senyora presidenta del govern. Gràcies, senyora presidenta. Miri, senyor Pericay, jo crec que vostès estan molt lluny dels problemes de la realitat dels ciutadans d'aquesta comunitat autònoma. La seva insistència en les dèries ideològiques que vostès pateixen no crec que sigui la prioritat absoluta dels ciutadans d'aquestes illes. La radiotelevisió pública en diferents governs no havia tingut mai cap problema en l'ús de la llengua pròpia d'aquestes illes. L'ha tinguda a partir que vàrem tenir un president que efectivament va estar obsessionat, com va estar obsessionat durant 4 anys, per intentar confondre els ciutadans i per menysprear la llengua d'aquestes illes.
Però bé, vostè li pareix millor que el senyor Gómez digui com s'ha de fer la modalitat lingüística i vetres, a mi m'apareix que és millor que sigui la Universitat de les Illes Balears. I així ho farà el govern que jo tinc l'honor de presidir, senyor Pericay. I en quant al tema del model audiovisual públic, a vostè també li preocupa com se farà el registre de la modalitat insular? Jo, si fos vostè, me preocuparia més qüestions com més bàsiques, no? El Consell de Direcció que tenim, que és absolutament monocolor per una imposició d'una forma de televisió pública que va imposar el Partit Popular, que a vostè per mi no li preocupa, el pressupost que s'ha de destinar a la producció audiovisual pròpia, si som capaços de fer un model de país, si som capaços de normalitzar la llengua catalana, si la informació que se dona és veraç i plural, això és el que hauria de preocupar del model audiovisual. Moltes gràcies.